Doncs molt bé, continuem amb la Comissió de Salut en aquest primer punt, que és que, tal com he dit abans, d'acord amb l'article 54.4 del Reglament del Parlament de Catalunya, ampliem l'ordre del dia per substanciar la compareixença en aquest mateix moment de representants de la Federació Veu perquè expliquin el projecte Contenció Mecànica Zero i també les iniciatives i experiències internacionals per a la transformació de la xarxa de salut mental. Dono la benvinguda al senyor Edgar Vinyals Rojas, president de la Federació Veus, i a les persones que l'acompanyen avui, que són el Francisco Iroa, el Manel Ateserias i l'Andreu Sánchez. Benvinguts a la Comissió de Salut. Doncs, sense més, té temps per intervenir el senyor Edgar Vinyals Rojas. Bon dia a totes i a tots. Bé, agrair que hagin inclòs a l'ordre del dia d'avui la nostra compareixença. Per nosaltres és un moment molt important. És la primera vegada que una organització autogestionada per persones amb diagnòstic psiquiàtric exerceix una representació aquí al Parlament i entendran que és especialment significatiu tenint en compte la situació en la que es troba el col·lectiu. Si fem una mirada històrica, doncs bé sabeu que ha estat un col·lectiu que ha estat confinat, que ha estat torturat i que continua estant molt oprimit. Aniré fent referència a aquests aspectes. Participar avui aquí implica el reconeixement del nostre col·lectiu com a subjecte de dret, com a subjectes amb raó i consciència i amb capacitat, per tant, d'autorepresentar-nos i també autodefensar-nos. El moviment aquí a Catalunya comença fa 20 anys amb l'associació ADEM i no podia començar d'una altra manera que agrair a totes les persones que han estat treballant durant aquests anys perquè la federació sigui una realitat avui. I voldria agrair especialment a aquelles primeres persones fundadores, per anomenar alguns, a la Dolors Oden, al Xavier Comín, a l'Albert Ferrer, al Joan Massip, a l'Ignasi Sant Genís, entre d'altres. I això ha estat gràcies a l'empenta de molts i moltes professionals que encara a dia d'avui continuen remant i moltes vegades predicant en el desert. El tema dels drets en salut mental és una qüestió molt nova i necessitem que se li doni cada vegada més espai. Hi ha professionals que han cregut molt, que ens han obert pas a les associacions en primera persona, tot i les dificultats i resistències de molts agents del sector de la salut mental. Vull anomenar la Lourdes, l'Enric Arqués, el Martín Correa, la Paz Flores i l'Alberto Fernández, entre molts d'altres. Bé, com bé sabeu, la nostra federació porta participant al Pla Integral durant 2 anys. Nosaltres ens vam constituir fa 2 anys i mig i recentment comencem a participar en el Pla Director. I aquest inici d'una cultura nova, participativa, on s'atén de forma real i on podem interlocutar el col·lectiu de persones amb diagnòstic de trastorn mental està generant una nova cultura participativa. Si bé és cert que estem participant cada vegada en més espais, també continuem rebent, constatant que encara cal generar aquesta cultura. Faig referència a la redacció de l'inici de la llei d'autonomia, on no estem participant i tenim molt d'interès, i també fer referència al Codi d'Accessibilitat, que s'està treballant, en concret al capítol 9, que regula els òrgans de govern, a l'article 138, l'apartat C4, que parla del Consell de Participació, on s'inclou a altres representants d'altres col·lectius, com pot ser la diversitat física o intel·lectual, i en canvi no està representat el nostre col·lectiu. En aquest sentit, ja continuem fent la petició que s'ampliïn les vocalies per incorporar el nostre col·lectiu. Bé, com us deia, portem participant poc més de fa 2 anys i ens centrem en el tema dels drets i la participació, i avui ens centrarem en aquest aspecte i us farem referència, com ja anunciava la presidenta, al projecte de Contencions Mecànica Zero, fent referència també a algunes legislacions d'altres països que ens resulten inspiradores,
a iniciatives que es duen a terme ja aquí a Espanya o a altres països d'Europa on unitats hospitalàries s'estan transformant, i farem referència també al dret a escollir el tractament, al dret a la informació, i en aquest sentit parlarem des d'una perspectiva de promoció, prevenció i també de protecció de la salut, especialment fent referència a l'ús i a l'abús en la prescripció dels tractaments farmacològics i relacionant-ho, evidentment, amb l'impacte, amb l'erosió del pressupost que implica actualment aquí a Catalunya. Bé, doncs, probablement ho conegueu tant com nosaltres, l'estat de precarietat absoluta en el que es troba el col·lectiu. Les dades més recents parlen d'una ocupació del 15,9% de la població activa. Això implica que som dels col·lectius amb una ocupabilitat més baixa. La discriminació, l'estigma, el coneixeu perfectament, i especialment volem fer referència, i comencem a treballar en aquest sentit, sobre els abusos de poder que es donen amb les unitats d'atenció. No únicament amb l'hospitalària, sinó amb el sistema d'atenció en general. Evidentment, tenim moltíssims professionals que treballen de forma pròxima, càlida i respectuosa. I gràcies a ells continuem transformant cada vegada més pràctiques. Però, sens dubte, les pràctiques iatrogèniques i el dany a la integritat moral, malauradament, continuen sent presents cada dia en els serveis d'atenció públic. Per tant, en aquest sentit, hem compartit amb vosaltres, gràcies al treball del company Franeiro, el Manifesto de Cartagena que vam signar el passat estiu amb l'Associació Espanyola de Neuropsiquiatria, amb la Confederació de Salut Mental a Espanya, amb els companys i companyes de la Federació Andalusa en primera persona, i on fem un redactat, una proposta per començar a abordar de forma directa i continuada i intensa la qüestió dels drets humans i la coerció en els serveis d'atenció públics. Mesures coercitives, ja ho fèiem referència, abusos de poder, vulneració de drets, discriminació. En aquests aspectes cal continuar avançant i generant debats, aprofundint amb ells, però sí que volíem fer referència a alguns aspectes. Evidentment, coneixeu que en els darrers anys s'han posat en marxa iniciatives legislatives. Potser ens podem anar molt enrere amb la llei d'autonomia del pacient, més recent és la Convenció de Drets de Nova York de les persones amb discapacitat, ratificada l'any 2007 per Espanya, i com probablement hagueu llegit, els plans, tant l'integral com el director, ja treballen de forma directa a l'aspecte dels drets. Aquesta tasca és una tasca de continuïtat. Ha estat una tasca minoritària que han portat treballant durant molts anys els comitès d'ètica assistencial i altres organitzacions com la Fundació Catalana Congrés de Salut Mental, entre d'altres. I sí que en el moment en el que estem actual, en el moment en el que nosaltres podem fer-vos arribar les nostres peticions, les nostres inquietuds, les nostres queixes i denúncies, doncs considerem que hi haurien eines que ens ajudarien molt a avançar de forma adient en aquest procés que per nosaltres, evidentment, comença molt tard. Fem referència especialment a la figura del defensor del pacient. Depèn d'aquesta casa del Parlament de Catalunya el síndic de greuges. Nosaltres pensem la figura del defensor del pacient com a un òrgan independent i probablement haurem de continuar trobant-nos per debatre sobre els coms, però en qualsevol manera, i sigui on s'ubiqui aquest defensor del pacient, doncs ha de ser una de les mesures que garanteixi la defensa dels drets humans del nostre col·lectiu. Agafem de referència i podríem il·lustrar-vos amb centenars de vivències personals, però no entrarem en aquest àmbit, segur que tindrem oportunitat de poder fer-les arribar als testimoniatges, però fem referència a la llei 26.657 d'Argentina, del desembre del 2010. En el capítol 7, a l'article 20 d'aquesta llei, garanteix que les persones que tenen un ingrés involuntari tenen una defensa d'advocat immediata durant les
24 hores. El fet de poder disposar d'un advocat en aquests moments on se't nega el dret a la llibertat i el dret a l'autorepresentació és fonamental per garantir un correcte desenvolupament en termes legals dels ingressos, donat que hi ha moltes situacions en què aquests ingressos involuntaris, legalment, si hi hagués una representació legal, cursaria. Hem d'entendre que durant un ingrés involuntari se'ns nega l'accés a l'atenció, a la unitat d'atenció a l'usuari. Malgrat manifestar la voluntat de voler parlar amb el jutge, també se'ns nega. Per tant, aquesta mesura garantiria un reconeixement com a subjecte de drets en un entorn on nega que les persones que estem allà som ciutadanes de ple dret. Un altre instrument que considerem molt necessari és la posada en marxa d'un observatori de drets. En aquest sentit, i en el marc de la col·laboració amb els agents del sector, continuarem avançant amb la definició de la proposta. Però sí que ens agradaria molt que aquests dos aspectes es treballessin junt amb la contenció mecànica aquí al Parlament, obrint un grup de treball que permeti definir les primeres passes d'aquestes iniciatives. I fent referència a les contenció zero, a contenció mecànica, el company Franeiro Arosa també us ha facilitat aquest pòster gràfic on es veuen diverses iniciatives europees. Va estar elaborada també amb el company Hernán Sampietro de l'associació Activament d'aquí a Catalunya i altres activistes professionals. Aquí s'apunten a 9 aspectes claus i es posen de referència a diferents iniciatives a Europa que ara ampliarem amb algunes altres que citarem. Mesures legislatives que porten 14 anys on hi ha lleis que prohibeixen aquestes pràctiques i altres accions de seguiment i control que han anat reduint, fins i tot en alguns casos estan eliminades, les contencions mecàniques en unitats hospitalaris, malgrat que no hi hagi una cobertura legal al respecte. Aquest pòster, evidentment, té les seves referències biogràfiques i aquí, en la següent pàgina que teniu al dossier, hem volgut compartir amb vosaltres, que també l'hem compartit de forma íntegra, un article que és la darrera revisió que s'ha elaborat sobre els processos de transformació a les unitats d'hospitalització per a garantir l'eliminació de les contencions mecàniques. Bibliografia, una revisió de bibliografia sistemàtica que s'ha fet per un equip canadiense, tot i que han revisat també bibliografia dels Estats Units. Com podeu veure, l'article es parla de 6 aspectes claus, així com al pòster veiem 9, aquí es redueixen a 6 i que surten alguns d'ells com el lideratge, la formació als equips professionals, la revisió i anàlisi de cada una de les contencions mecàniques que es duen a terme, la participació en primera persona, és a dir, que persones que hem viscut experiències d'ingressos, experiències de tractaments psiquiàtrics, psicològics i després de passar per un moment formatiu, comencem a participar en aquestes unitats oferint suport a les persones que estan ingressades i complementant la tasca dels equips professionals. El pla director que està aprovat ja contempla el treball d'aquesta línia, fa referència com a peer support, suport entre parells. I continuem avançant amb la definició d'aquest projecte que ens agradaria molt que aquí a Catalunya disposéssim d'un programa de suport entre parells com tenen molts països d'Europa i d'Estats Units i d'Austràlia. Bé, el darrer punt és de tècniques i eines que poden implementar els professionals i les professionals per en els estats d'agitació transformar-los en uns estats de benestar que no es facin necessàries intervencions d'aquest tipus. I el darrer aspecte té a veure amb la modificació de l'arquitectura d'aquestes unitats hospitalàries. Per suposat que això implica recursos, però no és únicament gràcies als recursos. El principal repte que tenim és el canvi cultural. És que creiem que això és possible.
I ens hauria de resultar molt fàcil sabent que hi ha països que porten més de 20 anys sense dur a terme aquestes pràctiques. Per tant, arguments que vulguin negar aquesta possibilitat, més enllà de la revisió bibliogràfica, caldria poder conèixer en primera mà aquestes experiències. És una de les peticions que hem fet arribar al Govern de la Generalitat. L'altre dia també la feien seva a la presentació del Pla Estratègic de Sant Joan de Déu i considerem que és una mesura que ens ajudaria molt en la configuració d'aquest full de ruta per tal de conèixer aquestes iniciatives. Faré referència a algunes iniciatives d'hospitals. Algunes aquí a Espanya, a Mallorca, l'Hospital Comarcal d'Inca. És un hospital que té un programa de portes obertes, és a dir, que les portes no estan tancades amb clau. Les unitats d'aguts estan obertes la gran majoria del dia. Van ampliant l'horari, ara van per 18 hores al dia. A la nit encara hi ha moments que estan tancats. Però, evidentment, des del matí fins a la nit, les portes estan obertes. Això, evidentment, planteja un canvi en la cultura actual que tenim aquí a Catalunya. Una altra referència és un hospital a Cartagena, l'Hospital Universitario de Santa Lucía. Amb 30 llits i 51 professionals acaben de posar en marxa la sala Confort, una sala pensada per reduir els estats d'agitació, una sala que planteja una altra arquitectura i una altra disposició. Si ja sortim d'Espanya, la referència més antiga la tenim a Itàlia, a Trieste. Porten, com us deia, més de 20 anys sense fer les contencions mecàniques. I allà la disposició d'aquestes unitats certament no té res a veure amb la que tenim aquí a Catalunya. Es podria dir que són el més similar a llars, evidentment, de dimensions reduïdes, però que planteja un canvi absolutament amb la sensació, amb l'experiència de l'usuari. Una altra referència que vam tenir el plaer de poder comptar amb el doctor Emenegger fa uns mesos aquí a la jornada sobre drets que vam organitzar conjuntament amb la Federació Salut Mental Catalunya, i és l'experiència a Suïssa, o l'INDA, on ens van explicar, i podeu accedir als vídeos que estan penjats a la pàgina web de Salut Mental Catalunya, com durant 3 anys van aconseguir eliminar les contencions mecàniques. A la revisió sistemàtica ho trobareu, però ell també ens ho explicava, que el fet d'eliminar les contencions mecàniques va suposar una reducció de les baixes per lesions del personal d'atenció directa. Per tant, això trenca el mite que si no es fan aquestes intervencions hi haurà més gent que prendrà mal. I sobre aquest aspecte, a les referències 2 i 3 de la revisió sistemàtica, aquest resum que ens ha facilitat el Fran Eiroa, la referència 2 i 3 recull situacions de lesions greus que han patit persones hospitalitzades durant les contencions mecàniques. Evidentment, reduir a una persona físicament, posar-la amb corretges i lligar-la a un llit implica un contacte físic i en situacions certament violentes, i això impacta també amb els usuaris. Estem parlant de lesions greus, però si veiem la referència 4, aquí es recullen situacions en les que els pacients han mort. I això no és una qüestió que pugui ser anecdòtica. De fet, el 24 d'abril a la UCA d'Astúries va morir una jove de 26 anys que estava lligada al llit. I en els darrers 6 mesos aquí a Espanya hem tingut 4 notícies de morts. Una d'elles no en un hospital, en una residència a Vic fa 4 mesos. Per tant, no són casos que es puguin donar de forma aïllada. I a banda, i aquí el recull també està clarament explicat, la contenció mecànica no representa cap benefici, cost-benefici. Per tant, ens costarà molt no poder arribar a la conclusió que no només és urgent i necessari la contenció mecànica, sinó que canviarà sistemàticament l'experiència tant dels professionals com de les persones usuàries.
Bé, després podem ampliar les qüestions que us hem fet referència. Sí, avançar més enllà de la contenció mecànica, entrar en la perspectiva de nou dels drets, de la perspectiva més general. Com us deia, doncs tenim diverses legislacions que recullen aquest aspecte. Evidentment, la llei d'autonomia, a l'hora del dret a escollir el tractament, a l'article 8 de la llei catalana parla de les instruccions prèvies. La llei espanyola, a l'article 11, en fa referència. Nosaltres aquí a Catalunya estem promovent el model del suport en la presa de decisions. La voluntats anticipades, tot i que té elements interessants, no ens garanteix tant l'autonomia i l'autodeterminació de les persones. Per tant, el model de suport a les decisions és el que continuem treballant i estem participant amb el Comitè d'Ètica i de Bioètica elaborant un treball per poder-ho implementar aquí a Catalunya. Sobre el dret a escollir el tractament, ho tenim molt complicat ara per ara. Les opcions que tenim són molt reduïdes, d'accedir a una teràpia psicològica. I aquí, evidentment, tornem a parlar de recursos. La mitjana de psicòlegs a Europa per cada 100.000 habitants són de 18 professionals. A Espanya, a Catalunya, de 4,5 per cada 100.000 habitants. Per tant, estem molt lluny de la mitjana europea. Evidentment, si pensem en països com Alemanya, que tenen 50, o de Finlàndia i Suècia, que en tenen 70, per cada 100.000 habitants encara estem més lluny. Però vaja, de la mitjana europea de 18 a 4,5 és una dada certament molt preocupant. Sobre el dret a escollir el tractament, hi ha una qüestió que és poder accedir a una teràpia psicològica. A la que sí que tenim accés i de forma molt ràpida, automàtica, és l'accés al tractament farmacològic. I en aquest sentit creiem molt important començar a entomar el tema de forma seriosa. Obrir debats públics que ens permetin avançar amb la definició de nous sistemes organitzatius. La medicació en molts moments ens permet tornar a gaudir d'un equilibri, d'una qualitat de vida. És molt necessari, en alguns casos ens resulta imprescindible. Però s'ha anat repetint el mantra durant tants anys que necessitem els tractaments durant tota la vida, de llarga durada, que cal transformar, de construir aquest coneixement que està demostrat que és fals. No necessitem tractaments tota la vida per portar una vida digna. El que necessitem són suports i no únicament el suport que necessitem són els fàrmacs. En aquest sentit, la llei de sanitat, a l'article 43, ja fa referència al consum excessiu de psicofàrmacs. És una llei que té quasi la meva edat, des de l'any 86. Per tant, és una qüestió que l'hauríem d'entomar. També anem molt, molt tard. La medicació està comprovat que redueix l'esperança de vida i que té greus lesions i deterioraments tant físics com cognitius. És especialment urgent començar a treballar la reducció i la discontinuació amb la gent gran, especialment amb les residències de gent gran. S'estan prescrivint neurolèptics de forma sistemàtica que les guies de pràctica clínica no recomanen. No hi ha evidència que demostri que és eficient. Per tant, estem certament malferint la salut de la gent gran d'aquest país. D'igual manera amb els infants. I si parlem de reducció de fàrmacs, en aquest sentit, és molt important tenir en compte que es fa necessari un acompanyament i un suport en aquests processos. Les persones que hem reduït i hem eliminat la medicació hem patit els efectes del síndrome de discontinuació. I són efectes molt greus. Podem arribar a tenir símptomes psicòtics molt més greus dels que podem experimentar durant les crisis. Per això necessitem urgentment el desenvolupament d'un programa de suport i acompanyament amb la reducció i discontinuació dels tractaments. Tenim poca evidència científica i és per això que l'Institut Nacional d'Investigació del Regne Unit ha aprovat el programa RADAR per començar a investigar aquests processos de discontinuació en el tractament.
I aquí a Catalunya, recentment, es continua treballant en aquesta direcció. Amb els darrers 2 butlletins grocs s'han elaborat unes grans recopilacions sobre els efectes dels neurolèptics, sobre la seva evidència científica i també sobre els neurolèptics de darrera generació. No m'extendré gaire, però sí que volia fer referència a algunes dades al respecte. Evidentment, sou coneixedors que estem al capdavant de la llista mundial de consumidors d'hipnosedants i d'antidepressius. En els darrers anys s'ha triplicat el consum d'antidepressius. En el cas dels neurolèptics, continuem tenint una gran despesa. Avui potser no donarà temps, però valdria la pena analitzar quins són els fàrmacs que més es consumeixen a Catalunya. Veurem la llista, veurem les despeses que implica i trobarem la majoria de neurolèptics de darrera generació. Neurolèptics que costen 4, 5 i fins i tot moltes més vegades el cost d'altres neurolèptics que tenen garantida la mateixa o més eficàcia. Unes dades il·lustratives. Si anem enrere, un d'aquests neurolèptics, el Modecate, la flufenacina, té un cost any entre 18 i 77 euros per pacient. El que ara tindríem actualment té un cost de 4.800 euros per any. El segon any va ser 4.226, conegut com Cheplion. Ara es comença a utilitzar més la Trevicta, que baixa a 2.375 euros l'any, entre 2.300 i 5.376 euros l'any. Evidentment, la diferència de 18,77 a 2.000, 5.000, doncs la càrrega és important. Insisteixo, no hi ha evidència, tenim evidència que demostra que no són més efectius i en els butlletins grocs la podeu trobar. Amb altres exemples, com la bílifida, la versió oral amb comprimits, la versió injectable, tampoc hi ha evidència que demostri que és més efectiva. En canvi, estem receptant la nova, que costa 3 vegades i mig més. Per tant, caldria revisar els criteris de selecció d'aquestes prescripcions i analitzar-los en clau de despesa pública. Una despesa pública que ens nega l'atenció psicològica, això no ho podem oblidar. En molts casos, evidentment, hi ha gent que rep atenció, però en molts altres que no. Per tant, estem parlant de protegir la salut, però també estem parlant de protegir els recursos públics. I això, evidentment, cal ser clars. Això, si s'està donant així, té a veure amb les campanyes de màrqueting que han desenvolupat algunes, no totes, algunes corporacions farmacèutiques. I una altra dada que ens revela el butlletí groc. En els darrers 10 anys s'han obert moltes causes a farmacèutiques molt conegudes com BMS, Lilly, Pfizer, Johnson & Johnson, Janssen i AstraZeneca. Han tingut multes de 9 milions de dòlars per fer pràctiques il·legals a l'hora de promocionar i prescriure fàrmacs en col·lectius que no hi ha evidència científica demostrable que siguin efectius. I en aquest sentit volem anomenar el projecte del CatSalut, el projecte RPT de registre de pacients i de tractaments, que ha començat a treballar amb altres grups de població i això implica un avançament també en la participació dels pacients i, per tant, implica avançar en que tinguem un sistema de salut públic de qualitat, d'equitat, transparent i on la participació de les persones usuàries dels serveis hi sigui present. Bé, per acabar, fer referència a algunes peticions que encara no havíem anomenat i que, evidentment, tenen a veure amb aquelles mesures que considerem urgents, donat que, coneixent les experiències dels companys i companyes, estalviarien a molts infants situacions que hem viscut moltes de nosaltres i que han desencadenat amb patiments mentals extrems que han donat lloc a diagnòstics. Evidentment, estem parlant de l'abús sexual infantil.
hem de donar resposta encara a aquest aspecte també tabú, igual que el suïcidi, un altre aspecte tabú que també cal abordar, igual que el tema de la violència, una violència que com a país hem de poder generar espais de reflexió sobre què ens passa amb la violència. I, evidentment, no relacionant amb les persones que tenim un diagnòstic psiquiàtric com ja està més que demostrat per l'evidència científica. Evidentment, també el bullying a les escoles. Necessitem un model que implantar a Catalunya. Hem fet propostes. Tenim referències europees com el Kiva, tenim referències també de projectes estatals que treballen la inclusió a les aules, el suport entre companys, la cooperació a les escoles, com és el projecte Kelidon, que es porta des de la Universitat de Vic. I, evidentment, també, i especialment pensant en les noies, en les dones, el ciberassetjament. Considerem que hem de treballar a un ritme intens per començar a donar respostes a l'abús sexual infantil, al bullying i al ciberassetjament. Vaig acabant. Bé, per acabar, i pel tema principal que ens convocava sobre el tema de les contencions mecàniques zero. Nosaltres, en el moment en què ho vam començar a proposar i a compartir amb la resta del sector, ha generat moltes inseguretats, moltes resistències. D'aquí s'ha anat transformant la formulació que ha acabat en els plans de planificació. És un tema que pot semblar utòpic, però vaja, avui portem prous arguments. Implica una consciència, un reconeixement i creure en un canvi que és totalment possible. Evidentment, aquí a Catalunya tenim molts hospitals, cadascú tindrà el seu ritme, no podem provocar, forçar, obligar a que tots els hospitals segueixin el mateix ritme, però crec que sí que hem de garantir legislativament que tots els hospitals comencin a treballar amb aquesta direcció. I pensem que l'any 2025 és un objectiu gens agosarat perquè a Catalunya no tinguem cap hospital que practiqui la contenció mecànica zero. Evidentment, ens posem a disposició, com bé sap el Govern de la Generalitat, a treballar en les solucions per acompanyar, per donar suport a aquests equips que gestionen els hospitals i entenent que aquests suports seran flexibles, caldran diferents intensitats i sabem que hi ha molts hospitals que ja estan en aquesta direcció. L'Hospital de Sant Pau ha reduït molt considerablement les contencions mecàniques, l'Hospital de Sant Joan de Déu està treballant també en aquesta direcció, porten formant i promovent internament i sabem que altres hospitals també estan en disposició de començar. Però insisteixo, necessitem garanties legals que centrin el tema, que garanteixin que tots els hospitals comencen a treballar en aquesta direcció. També, com sabreu, ja des de Seguretat dels Pacients s'ha engegat una comissió de treball en aquest sentit i estem molt agraïdes tant al Govern com al Departament de la Salut per entomar el tema dels drets i per entomar el tema de la nostra participació. I de nou, moltes gràcies per convidar-nos. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies, Edgar, per aquesta exposició amb dades, amb arguments i que ara els grups parlamentaris podran també desenvolupar les seves qüestions perquè puguis consultar. Es fa primer tots els grups parlamentaris, per tant hauràs d'anar apuntant una mica les qüestions que et vagin demanant i després una resposta a tots i cadascun d'ells. D'acord? Comença el grup parlamentari de Ciutadans, el diputat, el senyor Martín Eusebio Barra. Gracias, presidenta, y muchas gracias también, señor Viñals, y el resto de personas que le acompañan, por su intervención y por el excelente trabajo que desarrolla la Federación BEUS en la promoción del asociacionismo en defensa de los derechos de las personas con trastorno mental y muy especialmente por el hecho de que las asociaciones, como usted ya ha comentado, estén dirigidas por los propios afectados, sean los propios afectados los protagonistas de este tipo de patologías, los protagonistas, los que nos traen aquí estas recomendaciones, necesidades amplias, como usted nos ha hecho llegar, pero que tienen el gran valor adicional de estar vividas en primera persona. Eso le da un valor muy especial.
También consulté ayer su página web. Confieso, estuve entrando un poquito para ver sus... vi que tienen todo un gran abanico de actividades, colaboran a través de muchos entes de participación, como el Consejo Consultivo de Pacientes, comenta usted también el tema ahora del Comité de Bioética, etcétera, otras federaciones del resto del Estado. Y también, no sé, me llamó la atención, luego le quería preguntar para que me dijera usted cómo este tema, que tiene un equipo de investigación que, según comenta, está desarrollando un estudio para evaluar propuestas de mejora y transformación de las políticas sanitarias, siempre desde la perspectiva del propio afectado, que, insisto, creo que esto le da un valor muy especial. Entonces, le quería preguntar por este estudio, por este grupo de investigación, y realmente por decirle que esperamos las conclusiones con sumo interés y que podrían contar con nuestra colaboración en la mejora del sistema de atención a la salud mental. Bueno, nuestra colaboración de Ciutadans, y yo estoy seguro que este es un objetivo compartido por todos los aquí presentes. Bien, entre todo este abanico de temática que ustedes plantean, pues hoy sobre todo se enfoca en el tema de la restricción de las contenciones mecánicas. Las contenciones mecánicas, lo he explicado muy bien, es una medida coercitiva, restringe la libertad del paciente, supone, por tanto, una limitación o pérdida de sus derechos, está así, y jamás deberían utilizarse, y lamentablemente se sigue haciendo, hay que decirlo, para cubrir casos de insuficiencia de personal, o por simple comodidad para atención, suponiendo que realmente eso sirva de comodidad para alguien. O plantearlas como si se estuviera siendo compasivo, porque en tiempo se podían plantear así. Eso es absurdo, plantear esto como una especie de compasión. Mira, para que no se hiera a sí mismo, pues es un absurdo, y en esto estamos totalmente de acuerdo con ustedes. Pero es una medida especialmente complicada para el paciente, usted lo explica muy bien, para la familia, que puede saber o no saber si su familiar está o no está atado en un momento dado. Es un tema complejo, pero también para los profesionales. Como usted bien ha dicho, la gran mayoría de los profesionales tienen una atención totalmente excelente con los pacientes y no deja de ser un problema incluso que se les diga que lo tengan que utilizar. Nuestro grupo, Ciudadanos, estamos muy comprometidos, se lo digo, con la restricción de estas medidas, y ya me leeré con más atención el artículo, porque sí, brevemente no lo conocía, pero sin duda comparto totalmente la conclusión, lo más rápido leeré el abstract y la conclusión, en una línea de que a pesar de la amplia variabilidad de indicadores en los sistemas de contención y del rigor metodológico, los resultados dan pie a que implementar programas de reducción son posibles. Y estamos absolutamente de acuerdo con esta conclusión, y ya lo miraremos con más detalle. Por ejemplo, nosotros ya presentamos una propuesta de resolución en este Parlamento, supongo que lo conocerán, fue una propuesta que fue aprobada por unanimidad aquí en esta Comisión de Salud en octubre pasado, y pedíamos un protocolo obligatorio y común a todos los centros, la consideración de excepcionalidad de esta medida y siempre bajo un riguroso control por parte del médico, y también control de la generalidad, incluyendo la posibilidad de sanciones. La posibilidad de sanciones a los centros que no sigan una buena praxis, pedíamos en esta PR. Y también hemos presentado en el Congreso de los Diputados recientemente una proposición no de ley que, según me han comentado, es posible que se tramite en este mismo mes, en concreto en la Comisión para las Políticas Integrales de la Discapacidad. Esperamos que podamos contar con el mayor apoyo posible, que también incluye medidas para minimizar el uso de estas sujeciones, incrementar la seguridad y, por ejemplo, cosas que usted ha comentado, pues están en esta proposición no de ley, como ayudas para reformar la estructura de los centros, que en muchas ocasiones usted ha comentado no ayudan y que necesitan espacios para poder llevar a cabo estos programas de restricción de las contenciones. Exigimos que si alguna ocasión se use, tenga que estar validado incluso por un médico externo que no tenga relación con el centro, que no tenga ningún conflicto de intereses, y preferiblemente un médico del sistema público de salud, de manera que haya también una limitación o al menos un cierto que se lo planteen antes de tener que utilizarlos. Como digo, también incluimos la posibilidad de expulsar del concierto público a aquellas entidades que dentro de un plazo adecuado no se hayan adherido al programa de eliminación de sujeciones. O sea, creemos que es una proposición de ley muy contundente, al menos esa ha sido nuestra intención, en este camino de ir reduciéndolas de una forma sistemática a su mínima expresión o a su desaparición total, si fuera posible. Esta proposición ha recibido también el aval de la Organización Médica Colegial o de otras entidades, o sea que esperamos tener un buen apoyo y encaminarnos de una manera decidida en esta línea. Usted lo ha comentado.
Hay experiencias de centros libres de sujeciones. Experiencias existen, usted ha comentado algunas. Hay países en donde además está regulado la mínima expresión. Por ejemplo, en Estados Unidos está fuertemente limitado su uso, hay regulación específica. Por tanto, podemos afirmar que limitar su uso es perfectamente posible. Y a fin de cuentas estamos hablando de una cuestión de humanidad dentro de la atención sanitaria. Así que podemos decir que hay que contener las propias contenciones ya de una vez, incluidas, claro, las contenciones químicas. Usted también ha entrado en este aspecto que también compartimos con ustedes. Hay un incremento de uso de estos medicamentos que no está justificado, por ejemplo, por el número de personas que realmente los necesitan desde un punto de vista clínico. Además, aquí yo quería, no sé, podríamos plantearnos un eslogan que sería sedar menos y atender más. Claro, también hay que tener en cuenta que se necesitan las dotaciones de personal en todos los centros que se necesitan para poder hacer esta atención. Y, bueno, no vamos a entrar hoy en los recortes, con su permiso de nadie, pero evidentemente el recorte de personal ha sido importantísimo y eso pues dificulta el tratamiento. También ha comentado el tema de atención psicológica, así un poco rápidamente, pero sin duda también en el caso de nuestro grupo presentamos aquí en este Parlamento una propuesta de resolución para incrementar la atención psicológica en atención primaria, por ejemplo. O sea que son aspectos que compartimos. Le diría a modo de conclusión que sin duda es un camino que habrá que recorrer, que hay que empezar ya a andar, que como usted bien ha dicho también implica cambios culturales. No solamente una cuestión de cambiar estructuras, de aportar medios, sí, hay que aportar medios, habrá que cambiar las estructuras, los comportamientos, los estándares, pero también implica cambios culturales y, por tanto, puede ser un camino que habrá que andar pues, bien encaminado, pero que puede tardar cierto tiempo, pero que evidentemente es posible su restricción y nos tendrán a su lado. Gracias. Moltes gràcies, diputat. Doncs ara pel grup socialista té la paraula la diputada Assumpta Escarp. Gràcies, presidenta. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, donar les gràcies a l'Edgar Viñales i a la gent que avui ens acompanyen. Gràcies per ser aquí, però sobretot gràcies per la vostra tasca en defensa dels drets. Trobo que l'explicació extensa i completa que s'ha donat sobre un aspecte concret, que és el que avui també us portava aquí, però on hi ha sobretot una defensa del que volem i del que sentim, que són els drets com a persones que tots i totes tenim. Jo us voldria dir que sento orgull que avui sigueu aquí, orgull de la vostra participació, perquè crec que també és una tasca de tots a l'obrir els espais institucionals més importants a la participació de tots aquells que viviu dia a dia i tots aquells que treballeu dia a dia, entre altres coses, per la defensa dels drets. Perquè la visualització i la paraula que aquí es pot donar serveixin també com a punt petitó, però com un pas més en aquest canvi cultural que tots reclamàvem. És veritat que en el pla director, vosaltres heu participat en el pla director, esteu en el comitè o heu treballat en el grup de treball del comitè de bioètica. Jo crec que és molt important aquest salt de que les pròpies institucions obrin a la veu i a la participació, però sobretot que aquesta veu i aquesta participació sigui la vostra, no la de persona interposada, amb tota la legitimitat, però persones interposades que fins ara han fet la vostra veu. Jo crec que aquí és el gran canvi que cal agrair-vos a tots vosaltres. També, i tots els diputats saben que jo acostumo a ser molt crítica amb el govern, però també sé reconèixer que el govern en aquesta ocasió ha fet una aposta important no només en el pla director i que fos, a més, participat i obert a tothom, sinó també, cosa estranya, en el pressupost ha fet una aposta important per la salut mental i jo crec que les coses quan són s'han de reconèixer. Sempre falta de més, ho dèiem, és a dir, que ho deia ara el diputat Martín Barra, ell deia la reducció de la contenció és molt possible, ho hem vist, hi ha experiències, hi ha coses que, experiències que cal contemplar, que cal mirar, només cal moltes vegades no inventar, mirar, estudiar, que és el que heu fet vosaltres amb les vostres referències. Calen canvis culturals, cal formació i caldran recursos, perquè és evident que si en un moment donat has de fer canvis d'estructures arquitectòniques o has de fer, sobretot, un tema que a mi em sembla molt important, que és el de l'acompanyament, doncs caldran altre tipus de professionals, que és els que tenim, és a dir, però això és el que és.
Jo em quedo amb, ho deia, aquí vam aprovar aquesta proposta de resolució que havia presentat el grup de Ciutadans, el meu grup, el grup socialista, a la Comissió de Benestar, el company que avui està aquí amb mi, vam presentar també una proposta molt en la línia del que vosaltres aneu, però parlant més de gent gran i de serveis residencials, parlant més de dependència, de gent gran i serveis residencials, i sobretot també cridant a la participació d'aquells també que hi són, i ho pateixen i ho viuen, i per tant en aquest sentit també us voldríem deixar. Jo crec que tu has deixat sobre la taula, o com a mínim alguns deures o algunes de les coses que nosaltres podríem treballar, més enllà de reclamar el canvi de protocols, però per exemple amb l'aprofundiment de drets, el que tu deies, l'atenció legal immediata i la cobertura legal en el moment dels ingressos involuntaris, que aquest és un tema que jo crec que es pot, o la creació d'un observatori de drets que d'alguna manera, com a observatori, sigui vigilant i garant del que ens passa i el que succeeix. Jo crec que això, més algunes de les coses que tu deies de desenvolupar en el pla director del programa, calen canviar potser la legislació actual, caldrà potser fer alguns canvis a la llei 21/2000 sobre el que regula no només la informació sinó l'autonomia del pacient. O sigui, les lleis bases, tant la del 2000 com la del 2002 sobre la pròpia autonomia del pacient, jo crec que hem de fer un salt qualitatiu. Igual que l'hem fet, no? Ja no parlar de persona interposada, sinó la vostra veu, que per això el vostre nom, sinó també que el canvi cultural estiguin a la pròpia legislació. Jo crec que aquesta és una tasca que hauríem de poder treballar des del Parlament de Catalunya en l'aprofundiment dels propis drets, tenint en compte, i tu has dit, no cal dir a tots els hospitals demà ho han de canviar tot, no cal perquè no es pot, però en tot cas sí que la llei ha de preveure quins són els canvis que s'han d'anar produint. Tu deies, des de la pròpia... Què vol dir la transformació de les unitats? Vol dir eines pels professionals, canvis arquitectònics, formació, participants, vull dir, són moltes de les coses. Moltes vegades quan es parla de canvis d'arquitectura tothom posa les mans al sol. Diu, no cal. Les dones en sabem bastant d'això, perquè l'urbanisme sempre ha estat fet pels homes. I aleshores, a vegades, només que ens posin una mica més de llum als carrers, el nostre índex de seguretat augmenta molt. Per tant, sabem perfectament que els canvis estructurals físics, el que ens envolta, té molta importància per al propi benestar i en aquest sentit jo crec que està. Per tant, jo em quedo amb la tasca i amb la feina per fer i reiterar una vegada més, felicitar-vos perquè també val la pena fer-ho i agrair-vos a la vostra tasca. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada. Doncs ara pel grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot té la paraula la diputada Àngels Martínez. Sí, bon dia. Moltes gràcies al senyor Edgar Vinyals i a la gent que l'acompanya i a la tasca que fa la seva organització. M'ha semblat tremendament, no solament interessant, sinó molt necessari que veus com la seva, com les seves, estiguin en el Parlament explicant les realitats dels drets que manquen i de les coses que podem fer. I amb permís de l'assumpte Escarm em sumo a les coses que immediatament nosaltres sí que podem començar a gestionar. I aleshores, com que ja molta cosa s'ha dit, em puc permetre d'alguna manera el privilegi de centrar-me més en el que vostè ha dit i que a mi m'ha semblat especialment colpidor. És a dir, el principal repte, i té vostè tota la raó, és el canvi cultural i jo aquí sí que voldria fer una aportació que segurament vostès han viscut i saben sobradament, però que en canvi que crec que podem compartir. El principal repte és entendre que no hi ha persones, que no hi ha malalties, sinó que hi ha persones malaltes. I aquesta és la manera de començar a lluitar contra els estigmes i de començar a tractar amb equitat i amb igualtat a totes les persones malaltes i aconseguir que a totes les persones malaltes se'ls garanteixin els mateixos drets i, naturalment, els seus drets de ciutadania. Clar, una de les coses que més també m'ha impactat, perquè a més desconeixia les dades,
és el que vostè ha parlat de la mitjana de psicòlegs. Ara ja no parlo de públic i privat, perquè aquest és un altre tema i és un tema que segurament em provocaria massa i m'hi estendria massa. Al marge de la qüestió públic i privat, el que sí he observat és que en els països on més es respecten els drets humans és on hi ha precisament més psicòlegs. I d'això en dedueixo que no només la mitjana de 4,5 suposo que és a l'Estat, doncs és claríssimament insuficient, sinó que no es reconeix que en aquests moments la sanitat té un gran repte, que són tots els treballs de cura, tots els treballs d'atenció, tots els treballs de no abandonament, tots els treballs de prevenció, tots els treballs de no seguiment, i que no són, evidentment, les medicines les que curen, en alguns casos al contrari, com vostè molt bé ha assenyalat, el que fan és emmalaltir o agreujar els símptomes de la malaltia, sinó que moltes vegades la paraula, quan aquesta paraula és la precisa, quan aquesta paraula s'acompanya de l'atenció, quan aquesta paraula és la paraula que també acompanya la cura, la paraula és salut. I per això penso que una de les qüestions que ens hauríem de plantejar molt seriosament és què es fa intentar no ser segurament dels darrers de la Unió Europea amb atenció psicològica a les persones que tenen determinats tipus de malalties que no són només mentals, que són també d'altres tipus. Jo crec que nosaltres hauríem de treballar per ajudar a aquest canvi cultural, hauríem d'ajudar intentant frenar 3 derives que a més són molt del nostre temps. Per una banda, el sobreabús farmacològic, vostè té raó, això especialment amb nens i infants. Una amiga meva deia, el meu fill no és hiperactiu, el meu fill és curiós, és actiu i té molt bona salut. I per tant em nego a donar-li qualsevol tipus de medicació. A mi em sembla molt sàvia la meva amiga. Aquesta seria una qüestió, sobre abús farmacològic. El sobreabús de la força, i aquí ho lligaria amb la seva petició, que crec totalment raonable, necessària i a més, com vostè diu, molt perillosa, de les contencions mecàniques, perquè es coneixen, i vostè ho sap, vostè ho ha dit, però se sap, al marge de la gent que no estem superespecialitzats en aquest tema de morts per contencions mecàniques, però és que a més aquest sobreabús de la força també implica un sobreabús de l'abandonament, perquè ja que estan d'alguna manera subjectes, ja que no es poden moure, ja que no poden fer mal, ja els podem deixar abandonats. Això, per exemple, amb les residències de gent gran de 2 pisos. Vostè segurament les coneix i cal que la gent ho sàpiga. Hi ha un primer pis de gent més o menys autònoma i després hi ha un pis a dalt, que és on està la gent lligada, on està la gent abandonada, on està la gent que evidentment té l'esperança de vida molt més curta per totes aquestes qüestions que estem dient. I això és naturalment un abús mèdic, un abús sanitari que com a societat no ens podem permetre. Per tant, vostè fa molt bé recordar-nos que les vies d'actuació també són al marge de protegir al màxim legalment els seus drets i de l'observatori, que crec fonamental entendre que vostès són especialment febles, o hi ha persones especialment febles en l'abús sexual, en la violència, en l'abandonament. I jo hi afegiria que cal entendre també casos de suïcidi provocats per qüestions derivades de tot el que s'ha dit i sobretot per aquesta manca d'acompanyament i de paraula. Bullying, i quan vostè ha parlat del ciberassetjament, jo li diria ciberassetjament però també sense ciber. És a dir, l'assetjament és terrible i té una connotació, un biaix de gènere que no podem oblidar. I ara, després que vostè ha escoltat pacientment les meves observacions, jo li voldria fer una pregunta que
que m'agradaria que, perquè no ho he entès bé, en el moment en què vostès ho han plantejat. Vostè estava parlant d'un defensora del pacient al marge del síndic de greuges? És a dir, i voldria que vostè això m'ho relacionés amb l'empoderament i l'autoorganització de les persones amb aquestes malalties de les que avui estem parlant i les reflexions que vostès han fet. I ja d'entrada jo li diria que hi veig més perill amb un possible defensora del pacient que no pas amb que es reforci el seu empoderament, la seva autoorganització i que insisteixin en seguir parlant i en seguir dient les coses com estan fent i per les quals els felicito i els agraeixo moltíssim que hagin compartit aquest matí, estiguin compartint aquest matí amb nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada. Doncs ara pel grup parlamentari popular té la paraula la diputada Marisa Xandri. Gràcies, presidenta. Bé, jo en primer lloc també vull agrair el que el senyor Vinyals avui aquí ens ha exposat en aquesta comissió de Sanitat. Gràcies per venir, per ser la veu de molts que no poden expressar-se i també, sobretot, aquells que avui l'acompanyen, saludar-los, perquè realment esteu fent una tasca important, una tasca en defensa dels drets humans i per mi és el principal valor que hem de defensar des de les associacions, federacions, entitats i sobretot des del Parlament de Catalunya. També vull agrair molt especialment aquest argumentari que ens heu passat, sobretot perquè és que és molt clar, argument, resposta, i està clar que quan un diputat no coneix molt aquest tema, doncs li va molt bé tenir aquest argumentari que ens serveix per il·lustrar-nos. S'han plantejat ja moltes qüestions per part dels altres grups parlamentaris, però jo, si em permet, n'hi faré alguna. Crec que és importantíssim, ja s'ha dit, el tema del canvi cultural. Hi ha d'haver un canvi de mentalitat i, com deia la diputada de Catalunya Sí que es pot, que no s'han de veure com a malalties, sinó com a persones malaltes. O sigui, aquest canvi de paradigma és molt important. I vostès proposaven el tema de conèixer de primera mà, de que la gent pugui conèixer de primera mà el que és la contenció mecànica, i parlava d'exemples com l'Hospital de Mallorca, l'Hospital de Cartagena, on hi ha unitats obertes, parlava d'una sala de confort per reduir els estats d'agitació, que això evidentment ha comportat un canvi d'arquitectura, però bé, aquesta és una de les maneres que la gent es pugui acostar i conèixer de primera mà, com vostè ha dit. I la meva pregunta és, tot i així, fan falta campanyes de sensibilització per tal que la gent del carrer conegui de què estem parlant exactament? Un altre tema, jo m'agradaria, és que és molt greu, quan parlava de l'abús de poder en el sistema d'atenció, és que diu aquesta frase i és com que un es queda molt parat, perquè realment és greu que s'abusi del poder, dels drets de les persones. I la meva pregunta és que mentre continua existint la contenció mecànica, com ho podem aturar, això? Quina solució tenen vostès, què proposen directament? Sí que han fet propostes, però per vostès quina seria la prioritària? També he fet referència a una qüestió important i que a Argentina tenen, que és aquesta que tenen dret a la defensa d'un advocat de forma immediata. Es podria plantejar aquí a Catalunya, vostè ho veu factible, aquesta qüestió es podria aplicar? I finalment, nosaltres l'hem escoltat, podem fer propostes des del Parlament, però sobretot és important que
que s'involucri el Departament de Salut. Crec que s'està avançant en aquesta qüestió, però també m'agradaria que ens fes una mica que ens expliqués quina és la relació que mantenen vostès amb la conselleria, quin tipus de relació tenen. I finalment, el tema dels professionals, jo crec que cal destacar la bona tasca que fan la majoria de professionals aquí a Catalunya, els professionals sanitaris. I ara vull posar un exemple que potser no ho hauria de fer, però jo el poso. Quan va passar l'accident a Agramunt, a la residència d'avis, justament les 4 àvies que es van salvar estaven lligades al llit. Per tant, entenc que si estaven en aquella situació és perquè els professionals van contemplar que era el que es necessitava, i de fet al final van ser les persones que van sobreviure. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada. La CUP Crida Constituent s'ha excusat en aquesta compareixença i, per tant, passem la paraula al grup parlamentari Junts pel Sí, la diputada Titon Laïlla. Gràcies, presidenta, i gràcies, senyor Edgar Vinyals, per la seva exposició, així com als companys que l'acompanyen de la Federació Veus per la seva exposició i també pel material que ens han fet arribar, que és de lectura interessant i obligatòria pels diputats d'aquesta comissió, sobretot quan tractem temes com el que avui han vingut vostès a exposar-nos, que són temes importants que transcendeixen el que seria l'atenció sanitària a la que moltes vegades estem acostumats a parlar-ne en aquesta comissió. Perquè vostès venien a parlar-nos del projecte Contenció Mecànica Zero, però també en la seva intervenció ja explicaven que parlar de contenció mecànica és parlar de drets. Feien referència a la Convenció Internacional del Dret de les Persones Discapacitades del 2006 de Nova York, ratificada per l'estat espanyol al novembre, si no recordo malament, del 2007, en el qual els articles, a banda de parlar de la vida, dret a la vida, dret a la llibertat, dret a viure en família, dret a la informació, a la diferència, hi ha una sèrie d'articles, 12, 14, 15, 16, 19, 26, etc., que parlen precisament de dret a la informació, dret a l'atenció sanitària, dret a l'habilitació i a la rehabilitació, també dret a viure de forma independent, dret a la protecció contra la violència i l'abús, etc. Perquè és obvi, parlem de contenció, parlem de drets, dret a ser informat, dret a l'autocura, dret a l'atenció sanitària, dret a la mobilitat, també dret a la seguretat. I, per tant, en aquesta discussió, que és una discussió també molt tècnica, l'ús o no d'una contenció mecànica, però en el fons també molt profunda, perquè parlem de drets, el que és obvi és que a partir de que no hi ha alternativa, això no és una opció en aquest debat. I, per tant, parlem de contenció mecànica, però també parlem de contenció farmacològica, parlem d'ingressos involuntaris, parlem d'adherència al tractament, vostès no en parlaven, però jo crec que és un ítem important a incorporar en el debat, l'adherència al tractament, aquest treball que va més enllà del propi tractament farmacològic, però que crec que ens solucionaria, si poguéssim controlar molt bé aquesta adherència, moltes de les problemàtiques que vostès feien referència. També parlem d'aïllament, parlem de medicació forçosa, parlem de l'estigma. Vostès també n'han parlat i també crec que és important no vincular-ho a la violència, que massa vegades per 2 passos que fan vostès o també els professionals sanitaris treballant en aquesta lluita contra l'estigma, doncs qualsevol titular en un mitjà de comunicació que faci referència a violència vinculada a un diagnòstic de salut mental, doncs òbviament ens fa tornar una altra vegada a la casella d'origen. I tot això lligat, òbviament, a l'augment de recursos humans, augment de la formació del personal, a l'ús prioritari d'altres alternatives, vostès ens explicaven algunes, augment de l'atenció domiciliària, però una cosa també molt important que és, al meu entendre, que és l'anticipació, els pròdroms, la detecció d'aquells símptomes que et fan preveure que potser, com a última opció,
Soc professional sanitari del sector de la salut mental i, per tant, sempre que s'ha utilitzat una contenció mecànica, o que jo ja personalitzo, he hagut d'utilitzar la contenció mecànica, sempre ha estat com a última opció després d'esgotar altres recursos. I, per tant, l'experiència és importantíssima i també la formació. Perquè l'ús de la contenció ha de ser utilitzada mai per conveniència, mai per facilitar la feina, sinó sempre en benefici de l'usuari. Sempre en benefici de l'usuari. Llavors, en aquest sentit, jo crec que és interessant les experiències que vostès ens explicaven, perquè aquí hi ha un triangle afectat. Òbviament, el pacient amb un diagnòstic de trastorn mental, és obvi, vull dir que hi ha... Però també cal que la reflexió inclogui els professionals i també les institucions. I vostès ens plantejaven exemples arreu del territori espanyol, també arreu del món, on precisament utilitzant diferents perspectives, a vegades treballant amb els professionals, altres vegades empoderant els pacients i altres vegades amb reformes arquitectòniques, o vostè deia la sala de confort que feien, doncs estratègies diferents, el que arriben és en aquest compromís global de canvi de la perspectiva, perquè aquest patiment és transversal, és el que deia, és a dir, mai una contenció mecànica és volguda per cap de les parts, mai és desitjada, mai és fàcil dur-la a terme i mai és la primera opció. Jo crec que això és important explicar-ho, perquè si no parlem molt alegrement a vegades d'aquest tema com si fos l'eix vertebrador de l'atenció sanitària en salut mental, i no és així. I, per tant, jo crec que és important també explicar tot això, perquè certament en aquests moments és un tema que està sobre la taula dels professionals. Només cal revisar la bibliografia que ens han aportat vostès, però també la bibliografia sorgida arran dels últims congressos internacionals, estatals i nacionals, que també, en tots i cadascun dels seus debats, quan es parla de salut mental, surt el tema de la contenció mecànica precisament com una de les coses a millorar i a canviar en aquesta assistència sanitària. I crec, i vull també dir-ho, que a Catalunya en aquest sentit no estem a la cua. I crec que recollint les diferents estratègies que marca el propi pla integral o el pla director i vincular-les també amb aquelles que sorgeixen dels congressos. Jo tinc per aquí les conclusions a les que havien arribat al Congrés Espanyol de Neuropsiquiatria, que parlava de la tendència a anar cap a la contenció zero amb 6 estratègies que en el fons repliquen allò que vostès apuntaven també, d'entrada un canvi organitzatiu i cultural de l'organització. I això és bàsic. Això és bàsic. No hi ha llei que passi per sobre de la cultura organitzativa quan estàs parlant d'atenció sanitària, perquè acaba havent-hi algú que per una indicació acaba prenent una decisió de tractament. I per tant has de poder generar un ambient de confiança, un ambient de confort per tots, pel propi pacient, també per la família i òbviament també pels professionals. I tot això, a més, és important incorporar-ho a la missió, a la visió, als valors amb els que treballen qualsevol de les institucions que es dediquin a l'atenció a les persones amb trastorn mental. També utilitzar les dades per valorar la pràctica real. Val molt la pena conèixer quins són els estàndards, amb qui ens comparem, amb què ens comparem, precisament per reduir aquestes xifres. Hi ha una tesi doctoral de l'Anna Maria Urrutia Beascoa del 2015, que precisament parla d'això i compara prevalença en l'ús de les contencions físiques i també de les contencions farmacològiques. Bàsicament ho centren a l'atenció sociosanitària o psicogeriatria, però crec que són dades rellevants a tenir en compte, perquè és veritat. De dir, encara en aquests moments a l'estat espanyol s'està per una xifra superior a la que seria la mitjana, podríem dir, europea, però que no estem en un punt desorbitat en aquest ús de les contencions, però que sí que és veritat que hem de reduir, o la tendència ha de ser anar entre el 0 o el 5% de l'ús de les contencions mecàniques, i també reduir les contencions farmacològiques, sobretot en les demències o en les patologies d'Alzheimer. I per tant és important utilitzar les dades per poder-nos comparar. Desenvolupament professional, ho deia, la formació. Jo crec que aquí en salut mental és clau l'experiència. Quan coneixes
a les persones amb les que tu cuides, amb les que treballes, no? I ja detectes, pots segurament utilitzar altres estratègies perquè coneixes com les reaccions per totes bandes, també com reacciona el professional sanitari, que no sempre és el mateix, i per tant aquí aquesta experiència, la formació que pots tenir crec que és clau per reduir qualsevol tipus d'indicació que poguéssim considerar massa incursiva. També saber utilitzar altres tècniques alternatives, vostè explicava la psicològica, és obvi, augment de l'atenció psicològica, dels tractaments un a un, que es diuen, d'allò més enllà de que l'arquitectura de la pròpia unitat també ajuda molt a treballar tot això, implicar els usuaris. Vostès, jo celebro que estiguin aquí explicant-ho en primera persona perquè certament era una de les grans mancances que en tots els àmbits, no només en salut mental, que també i més segurament, però en tots els àmbits faltava aquesta pota d'escoltar els pacients, els usuaris, i després poder analitzar i comparar cadascuna d'aquestes situacions de contenció mecànica, en aquest cas, a posteriori d'haver-se realitzat per poder detectar si realment la indicació era l'adequada, si realment tot el procés s'ha fet correctament per poder detectar els aspectes de millora d'aquest ús de les contencions. I en aquest sentit vull agrair-los les seves explicacions en primera persona perquè certament, tot i que són poques les contencions mecàniques que es fan, hem de tendir a la contenció zero, com vostès plantegen. Crec que l'objectiu que deia del 2025 ha de ser un objectiu assolible, precisament perquè aquest debat està sobre la taula, en molts àmbits, i per tant, quan són els professionals, ja no és tant la Comissió de Salut que fa propostes, sinó que són els propis professionals amb els propis pacients que detecten aquesta necessitat de millora i estan treballant amb això. Crec que és assolible perfectament que el 2025 podem tendir en aquestes contencions zero, i espero, en aquell moment, dubto que la persona que els parli estigui en aquest Parlament, però sí poder-los sentir en aquesta comissió explicant-nos precisament l'èxit d'aquest treball. Moltes gràcies per la seva explicació. Moltíssimes gràcies, diputada. Doncs ara, per respondre als diferents grups parlamentaris, té la paraula el senyor Edgar Vinyals. Ho pot fer en l'ordre que vostè consideri i per un temps d'uns 10 minuts. Val, doncs aniré per feina. Bé, sobre la pregunta de l'equip d'investigació, a la pàgina web pots trobar la guia de drets que hem començat a editar. Continuem treballant al projecte de drets i continuem amb previsió d'aquests equips d'investigació. El pla d'investigació aprovat pel Departament de Salut també aquí ens suposa una oportunitat per poder exercir el rol d'investigadors més enllà del d'objecte d'investigació. I en aquest sentit apuntar la importància de l'evidència contrastada. Avui us hem portat evidència científica i sí que l'evidència contrastada pensem també que és un dels camins a continuar recorrent, que és aquesta que combina l'evidència científica amb l'aplicació pràctica i amb l'experiència de les persones que reben aquesta política. Agrair la proposta de resolució també al Congrés dels Diputats. Ens ha arribat recentment la notícia que s'ha fet una proposta de llei des del grup de Podemos d'eliminar les contencions mecàniques en aquests dies. I sobre la qüestió de sancions i expulsions, jo estic segur que no caldrà utilitzar aquest tipus de solucions, atenent, com es feia referència abans, a la consciència d'enfermetat, si em permet, que té el sistema en aquest sentit. I confiem moltíssim en el saber fer dels professionals que ens ho porten demostrant molts anys i que cada vegada més hi ha menys que no entomen aquest tema.
Sobre la guia de drets també celebrar que recentment continuem trobant recursos allà on podem i fa 2 dies ens van notificar que havia estat el projecte de drets guanyador de la filadora, que són aquestes subvencions que des de Barcelona en Comú han dotat, s'han presentat 220 projectes i seleccionat uns 70 i nosaltres hem estat el tercer més votat. I en aquest sentit continuarem ampliant, us farem arribar la versió que tenim ara de la guia i sí continuarem amb aquesta línia que l'estem també elaborant amb professionals i jo enllaço amb el tema de la formació a professionals que també l'estem treballant des del pla integral, des del pla director i continuem avançant amb aquest tipus de projectes. Sobre el tema de contenció mecànica sí que es donen per falta de personal i així ho reconeixen els propis professionals. És cert que moltes vegades les famílies no desconeixen què està passant i a mi m'agradaria pensar que no és còmode per ningú, tal com expressaven recentment, el fet de fer una contenció mecànica. Però sí que és cert que reduir això és humanitzar la pràctica i atendre. I sobre el lema m'ha agradat molt, sedar menos y atender más. Jo crec que sí que va en la línia del més tracte i menys tractament i agrair les paraules. Moltíssimes gràcies. Continuaré per ordre, probablement als 10 minuts ho intentaré molt fort. Doncs agrair també la proposta de resolució, gràcies, orientada a la dependència i gent gran, doncs agrair-la i vaja, a fer referència a la participació directa i no interposada, evidentment, com qualsevol col·lectiu oprimit, veiem els moviments històrics, fins que el moviment no s'ha autoorganitzat i s'ha autorepresentat, no ha pogut realment incidir en un canvi sobre els drets. Per tant, agraïm aquesta menció. Feia referència a la participació, en aquest sentit haig d'aprofitar l'avinentesa per parlar dels recursos per la participació. Abans feia referència a la filadora perquè gràcies a això salvem el projecte de drets que estàvem certament patint per la tresoreria. I sí que aquí considerem que si hi ha una aposta de Catalunya per la participació del nostre col·lectiu, hem de dir que el suport que tenim és molt més que insuficient. En aquest sentit, considerem que si ens plantegem seriosament la participació, estem parlant que hem de plegar a més associacions i que han de sorgir moltes més associacions. Aquí a Catalunya, com a Andalusia, tenim una federació, però en la resta del territori espanyol hi ha moltes comunitats autònomes que no tenen ni una associació. Per tant, crec que hem de continuar invertint en aquesta participació. I sí fer referència, feia referència a canvis legislatius de la llei 21/2000. Nosaltres considerem que és especialment important per aquest canvi de la contenció mecànica zero, tal com heu pogut veure, és la participació del nostre col·lectiu, el que nosaltres diem figures de suport entre iguals. I en aquest camí estem elaborant les formacions, necessitem poder-ho acreditar, aquestes formacions, i aquí tenim realment una oportunitat per l'ocupació del col·lectiu. Volem generar llocs de treball, volem que aquests llocs de treball serveixin per millorar el sistema d'atenció, però aquí tenim una limitació que també implica canvis legislatius i que té a veure amb que moltes de les persones que estan començant a fer aquesta formació estan cobrant una pensió i veuen impossibilitada la compatibilitat de les pensions amb ingressos puntuals. I dit això, també tenim serioses dificultats per accedir al mercat laboral durant els moments de baixa. És a dir, nosaltres
nosaltres ens trobem que podem tenir una crisi i agafem la baixa, però després la incorporació a la feina doncs, ha de ser de 0 a 40 hores o de 0 a 20 hores, en el cas que tinguis un contracte de mitja jornada. Poder plantejar doncs, la incorporació al lloc de treball de forma gradual, amb assumpció d'hores, doncs això milloraria moltíssim la situació del col·lectiu en matèria d'ocupabilitat, que com abans apuntàvem és de les més baixes. Si l'atenció legal immediata és viable, que ho comentaves tu i també la companya diputada del Partit Popular, doncs si portem garantint des de fa més de 40 anys a qualsevol persona que comet un delicte que tingui representació legal immediata, dedueixo que sí que és possible. I si continuo, no m'agradaria deixar res, però... Respecte als comentaris, doncs ja estaria. Sobre que som... Espera, que volia anar... Sí, no hi ha... També molt bona frase. No hi ha malalties, hi ha persones malaltes. Jo la milloraria, hi ha persones que pateixen mentalment. Perquè aquí és un tema controvertit, no? Parlar de malaltia en aquest sector i si bé és cert l'Organització Mundial de la Salut ja fa molts anys que va arribar al consens que havíem de parlar de trastorns mentals, doncs encara es va fent ús d'aquesta malaltia i té unes implicacions directes probablement amb el sobreabús amb els psicofàrmacs, aquesta concepció del patiment mental des de la malaltia com es pot fer amb altres parts del cos. Potser això es portarà per una altra compareixença, però sí que és important parlar del patiment mental de les persones. És fonamental els treballs de cura i atenció, reconèixer el paper de les famílies, el seu suport, el sobreabús farmacològic feia referència al suïcidi, és un tema que hem d'entomar. Les dades de suïcidi són molt superiors a les dels morts en accidents de trànsit. Quants anys portem veient a la televisió anuncis sobre els accidents i campanyes sobre els accidents de trànsit i encara no hem vist cap acció de conscienciació sobre el suïcidi. Sobre la qüestió de defensor del pacient independent vinculada al síndic de greuges, doncs bé, entenem que serà de forma col·laborativa amb el síndic de greuges, però sens dubte, i aquí agraeixo el comentari i li dono tota la raó en què hem de prioritzar l'empoderament i l'autoorganització. En aquest sentit, el projecte que tenim de capacitació i d'impuls del moviment associatiu doncs així ho reflecteix i estem acompanyant i donant suport a persones que es volen associar. Si bé és cert que li estem posant ganes, energia i il·lusió, doncs, com comentava, els recursos econòmics no ens acompanyen i anem al ritme que podem. Bé, continuant, per la companya parlamentària del Partit Popular, també feia referència a persones malaltes, doncs bé, sí, persones que pateixen mentalment. I en això hi havia un congrés recentment a Barcelona que es titulava Controvèrsies en psiquiatria i que està organitzada per les societats científiques i començava amb un diàleg que plantejava dues preguntes. La psiquiatría, tal como la hemos vivido, ya está muerta, tiene que desaparecer. I hi havia qui afirmava que sí, que tot aquest argumentari biofarmacològic sense sostenibilitat empírica que apuntava cap aquí, hi havia qui no, hi havia qui deia que estava en el millor moment de salut i que la psiquiatria per molts anys i llarga vida. Doncs bé, aquí sí que tenim debats i controvèrsies i aspectes ètics que cal continuar aprofundint. Preguntava si feia falta campanyes de sensibilització al carrer.
Sí, això tenim el projecte obertament, estem treballant i el projecte va evolucionant satisfactòriament i va orientant-se cap a aquells aspectes que a nosaltres com a organització cada vegada ens resulta més raonable l'orientació i entenem que continuarem avançant cap aquí. Per tant, sí que calen campanyes a la població en general. Poder parlaria, més que de sensibilització, relacionant-ho amb els drets, parlaria de conscienciació. Cal campanyes de conscienciació a la ciutadania perquè coneguin els drets que tenen i, per tant, perquè els puguin exercir. I aleshores posar això de manifest probablement farà amb el temps que no ens sorprengui tant parlar d'abús de poder, perquè certament és una realitat que es dona i la violència institucional està molt present. Quines solucions a aquests abusos de poder mentre que hi hagi contencions mecàniques? Bé, des de l'organització civil poder interposar queixes, reclamacions i a les unitats d'atenció a l'usuari, poder establir més consultes als comitès d'ètica assistencial i en els casos en què sigui necessari iniciar processos legals per la via penal en tant que dany moral i per la via civil i administrativa en aquelles situacions on hi hagin certament vulneracions de drets i de lleis. A la jornada que vam organitzar amb Salut Mental Catalunya, el doctor Oliver Lewis ens il·lustrava sobre licitacions estratègiques que havien arribat al Tribunal Europeu de Drets Humans. Si bé és cert que aquí no tenim aquesta cultura, probablement treballant la consciència de drets arribarem a obrir camí també des de les licitacions estratègiques. Pensem que aquesta és una de les solucions que, com la contenció mecànica, hauria de ser l'última i bé, continuarem avançant en aquest camí. Sí que és factible a Catalunya això, ja ho comentàvem. La relació amb la conselleria, doncs bé, com a qualsevol organització que participa amb el pla director, en els darrers temps hem coincidit amb el conseller a la presentació de les propostes i quasi al tancament del pla director. Vam coincidir amb el conseller el Dia Mundial de la Salut Mental i hem tingut l'oportunitat de tenir 2 reunions de treball amb el conseller i un d'elles ha estat per abordar precisament el tema de les contencions mecàniques. I celebro moltíssim que s'hagin salvat les 4 àvies. Malauradament hi ha un cas que es va tapar al País Valencià quan governava el Partit Popular, d'una residència que es va cremar i que van morir moltes persones i que la majoria d'aquestes estaven lligades al llit. Per tant, celebro moltíssim que hi hagi aquestes àvies que puguin continuar gaudint de la vida ara. Entenc que la contenció mecànica no salva vides i aquí ho reflecteix l'evidència científica. I per acabar, si ho trobo... Sí, feia referència d'agrair, que dic que això és de lectura obligatòria, ja anem acabant. Insistiríem que és de lectura obligadíssima els butlletins grocs, aporten moltes dades reveladores. Sobre el dret a la informació, que parlàvem de molts drets, però potser hem fet èmfasi en el dret a la informació, crec que aquí hem de fer un esforç important a l'hora de promocionar l'accessibilitat cognitiva de la informació, la lectura fàcil. Començant per les lleis, i acabant pels prospectes dels medicaments, per les normatives dels serveis i fer dels consentiments informats una eina també clínica per poder continuar treballant. Sí, formació, sí, atenció domiciliària també i probablement amb el temps, amb aquest participar del nostre col·lectiu, puguem arribar, com s'han fet en altres països, a espais d'acollida, a llars, a unitats de convivència, alternatives als ingressos hospitalaris i alternatives a l'atenció domiciliària, donat que moltes vegades també en la unitat de convivència també sorgeixen elements, aspectes relacionals que és important a vegades els temps fora.
Ara, un temps fora amb una unitat d'aguts probablement no faci sentir millor a la persona. Per tant, hauríem de començar a pensar a curt, mig termini amb noves unitats, insisteixo, que puguin ser autogestionades pel propi col·lectiu. En l'àmbit ocupacional tenim la referència del Clubhouse. Aquí a Catalunya no en tenim la sort de comptar una a prop, a Sevilla, i és un model de servei orientat a l'ocupació molt interessant que parteix de la participació i l'autogestió. I ara sí, per acabar, fer referència a la doctora Urrutia amb la norma Liberacare, que estan aconseguint que moltes residències de gent gran, encara que mantinguin segons pisos, deixin de fer contencions mecàniques. Agrair-los enormement a les mostres de suport. Entenem que és una voluntat compartidíssima i estem a la seva disposició i a l'espera que ens puguin tornar a convocar per continuar avançant amb aquest treball. Moltíssimes gràcies per la seva tasca i bon dia. Moltes gràcies. No sé si els grups volen fer alguna puntualització sobre les respostes. No? Doncs agrair de nou al senyor Edgar Vinyals i a la Federació Veus per venir a la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya arran de també una trobada en un Dia Mundial de Salut Mental que vam tenir, i agrair als grups també les seves exposicions i qüestions, i suspenem un moment la sessió per acomiadar-los, també a les persones que els acompanyen, i tornem a reprendre. Suspenem la sessió.